tio, que avui dius, falta no sé què, falta 9 minuts. Bueno, ara està merda, això, mira. Fins que es barregi, passaran hores. What the fuck? Què diu? Saca tu cul dos segons. Agafa un bot més gran, perquè això... Vaya, niño. Oh, esto es lo que me gusta a mi niño. Treu la forquilla, anda. És algun intel·ligent. Molt bé, molt bé. Ara sembla putat, com si vagi putat allà. Tens espàtula? Sí? Per dir com si pot ser espàtula, pot ser una cullera. Agafo la llengua del Jordi. No, trenco la càmera i s'acaba. S'ha cregut. Clar, perquè sos tot loco. Estoy muy loco, que os voy a grabar a todos. Niño, no bajes por la ventana. Ficha negra, que te voy a matar. Ficha negra, que te saco la pata hacia arriba. Tú, antes eso. Espera, limpia, limpia, limpia. Deixo, cosa. Sí, todo. ¡Hostias! Ahora serás nombrado caballero oscuro de la tabla redonda. Que sí, que molt bé. Aparta. Molt bé, comencem a barrejar-se. Jordi, para. Me paras. Por si acaso. Bueno, en aquest moment són les 6:30, les 12:30 als Estats Units, que els volen a tots. Que s'allunen. Però ja estava tot barrejat, no? Sí. No, en realitat no, perquè he trobat una bossa de... Sí. No, de farina que no havia vist en mi vida. Sí, com veuré tota la llei que queda. Ara això sí que és pasta. Veus? Ara això sí que és per això, home. És per vols grans. En sèrio, tu et fas un got de llet en aquests moments? Tan impactants de la nostra vida. Crec que faré rècord. Me'l veuré. Conteu els segons visualitzadors. Ja. Compta, traga. 1, 2, 3, sí? Traga. Olé. Usted ¡qué asco! Yo sé beber rápido. Sí. Pues sí. Pero sí como que... Vale, va, al moment que t'estaven esperant. El mío no, però el mío sí. Nironi. ¡Ah! Ja està. Bé, emmagatzem al futbol. Culo, polla, culo, polla, culo, culo, culo.
Culo. Gallina. Gallina. No pastes. Culo. Vaca. Culo. Leche pollo en tu culo. Subidón, cuerno de bambú, cuerno de bambú, cuerno de bambú, te lo meto por el culo, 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 te lo meto por el culo. Leche polla. No pastes. Leche polla en tu culo. Bueno, pues al cap de mitja hora comptada literalment, aquesta puta merda m'ha començat a fregir. Ué! Per picar. Vinga, busca. En serio, tio, porta busca. Porta busca la veritat? Vale, va. Jo vull una miqueta petitona, vale? Tio, en serio que em portaràs vodka? No són les creps normals, això, perquè li hem fotut... estem fent xocolata dintre la massa. Vale. A beber un poquito de vodka, que ya es fuera. Pasa, tío. També li ficarem aquesta. Epa! Hòstia, m'he carregat del puri. Oh, Dios, tío, es una mierda. ¡Soy mierda! ¡Está fent merda! Què diu? Fes-lo rebenat. Puig tuflant! Visca l'esclor! Dios, no li fiquem xocolata, Què? Que no li fiquem xocolata la pròxima. Sí, tio. Sí, perquè surti aquesta merda deixar enganxi per la paella i ho tinguem una tornada a netejar. Posa més pasta. Comença a fer olor a crep. Comença a fer olor a un cervell de zombi triturat. Ara ja te'n pots emportar. Sembla que no fa res. No mengis. Us ensenyarem els resultats quan acabem. Tenim el resultat del nostre supercreps. Una mica merda, la veritat. I de casa todo. Aquí queda el nostre que sembla lasanya. Ah, que sí? Porta tant. Bueno, i ara farem Crep normal. l'Absolute Vodka by Jordi Van Jackson. Creps d'alta definició. Després amb la que hem beneït el menjar SPQR, de marca romana. I bueno, pica la pausa. No, ja no. Bueno. Com podeu veure, han repartit les creps bastant malament i esperem que vosaltres també us quedin així, ¿vale? Perquè Quedarà bonic. Bueno,